El Club Egara i l'Atlètic han tancat amb victòria la primera fase a la divisió d'honor masculina d'hoquei. Els de Can Sales han guanyat 1-2 al Sardinero, mentre que els ratllats han derrotat 4-0 al Jolaseta, abans de l'aturada de la competició per la disputa de la Copa del Rei. Tot i la contundència en el marcador, els de Patricio Quinan no han encarrilat el partit fins al final. L'Egara no ha pogut comptar amb Edi Tubau, Pepe Romeu, Guillem Fustagueres i Pere Arc, tots quatre lesionats, i l'equip s'ha ressentit. Tot i disposar d'ocasions, no ha estat fins a la mitja hora de joc quan els del Pla del Bonaire han inaugurat el marcador, mitjançant Eduard Bosch. A la segona meitat, el partit ha estat més obert i el conjunt basc ha pogut empatar, però Cesc Mata ho ha evitat. En els últims 5 minuts, l'Egara ha marcat 3 gols i ha sentenciat. Eduard Bosch, per partida doble, i Roger Matalonga han fet el 4-0 definitiu. Estoy satisfecho porque hemos hecho una primera vuelta muy buena, sí, con una sola derrota y un empate. Y creo que, bueno, en septiembre esto no lo pensábamos y creo que yendo de partido a partido hemos logrado tener una estabilidad. L'Egara acaba la primera fase amb els mateixos 19 punts que el Polo, que ha golejat a domicili al Club de Campo per 0-4. Barcelonins i terrassencs començaran la segona fase empatats a 7 punts. L'Atlètic serà tercer amb 6 i els madrilenys quarts amb 5. Complutense amb 4 punts i Júnior amb 1 són els acompanyants d'aquest grup de 6 equips que lluitaran pel títol de Lliga.